Conferència de la Llengua Catalana aquí a Manacor. Hi ha ubicat l'Escola Municipal de Mallorquí i també el Servei Lingüístic. El nostre objectiu és divulgar el coneixement i l'ús de la nostra llengua, per tant, de les nostres paraules. De fet, aquest molí abans era un molí fariner, però algú ja fa uns anys el va batiar com el molí de les paraules. Mestre d'aixa. Tomàtica. Botiga. Hora baixa. Aconhortar. Descosell. Gínjol. Romaní. Formatge. El Servei Lingüístic de l'Ajuntament de Manacor es va crear l'any 1987. Durant tot aquest temps, durant tots aquests anys, ha anat fent una tasca molt important i amb moltes accions, amb l'objectiu d'impulsar tant el coneixement com l'ús de la llengua catalana dins la pròpia administració i també a nivell de tota la ciutadania. S'han fet actuacions també puntuals a nivell de comerç, a nivell esportiu i també continuem fent feina per tal d'arribar a tots els àmbits. Tots som models de llengua, per tant, hem de parlar bé. Quina és la llengua que volem per als nostres infants, per la gent que n'aprèn? Bon dia. Idò. Berenar. Escurar. Música. Bell veure. Argelalla. Pebre. Estiragassó. Xíxero. Mangívol. Fibló. Rondalla. Porno rondae. Interfície. Internet. Xarxa.